concepte artesania ve de la unió de les paraules llatines artis i manus, que volen dir art amb les mans. A diferència d'altres professions, l'artesania va molt més enllà de l'acció de realitzar una feina i facturar-la. Es tracta de transmetre a la societat una herència cultural a través de la creació d'una peça que sovint guarda el coneixement mil·lenari d'un ofici. En un taller d'Escaldes Engordany neixen les artesanies de Color Botànica i Som de Bosc, dos projectes empresarials que han trobat l'equilibri entre l'explotació d'un negoci i el respecte pel medi ambient. Extreuen els materials que fan servir de l'entorn natural i això converteix els seus objectes en un producte únic. Bàsicament, per mi és una passió, que des que ho vaig descobrir em va encantar. Em va encantar la idea de poder treure color de les plantes, que era algo que no tenia ni idea que es podia fer, i vaig pensar de seguida que és que m'hi volia dedicar, tant a experimentar a nivell artístic com tirar-me una mica al món tèxtil, que sempre m'havia cridat l'atenció. I després, amb el temps, he vist que m'encanta transmetre aquest coneixement a la gent, també. El que em fascina és anar pel bosc i dir, mira, sé què puc collir per menjar, o si estic encostipada, sé què puc collir per fer-me una tisana i curar-me. I jo pensava, és a dir, vaig començar com a buscar per aquesta via, és a dir, coneixement del territori i del que ens pot donar, no?, com per sobreviure i viure. I llavors, un dia, de casualitat, vaig conèixer un mestre de tints naturals i llavors ja vaig dir, aviam, o sigui, m'interessen les plantes, però a mi el que m'encanta és el tema artístic. I si de les plantes puc treure color, doncs això és per mi. La Sara fa bosses i peces de roba amb teixits reciclats i tintures naturals que extreu ella mateixa de les fulles i les flors. I comparteix l'espai de creació amb la Blaia, que es dedica a capturar petits instants de la natura i els converteix en joies fetes amb resina. No, si va ser descobrir que existia aquest material, llavors, clar, la resina és un món de possibilitats infinites. Tu pots encapsular el que vulguis a dins. I jo vaig veure alguna mica cutre, quan vaig descobrir el que era la resina, i eren com purpurines, així, posades dins d'una pest, com d'un imant i tal, i de cop vaig visualitzar una col·lecció de joies de bosc, explícitament, no?, de pinyes, líquens, algo que mai he vist i que, a mi, si jo podia aconseguir aquell resultat, sabia que anava a agradar molt. Abans de dedicar-s'hi, cap de les dues sabia de l'ofici artesà, però tenien experiència en el món de les arts. Així que van fusionar el seu esperit creador amb el coneixement ancestral de la cultura popular i van posar en marxa els seus negocis. Això aquí no era cap tradició. Sí que després he anat parlant amb gent que al saber el que fèiem deia, ah, doncs jo quan era jove utilitzava banys d'heura per tornar a tenir el color negre dels texans que se't gastaven. Vull dir, sí que hi havia alguna cosa de coneixement, però no a nivell industrial. Llavors això realment ho he conegut a fora, a França, i bueno, ara estic veient que realment hi ha molta gent que hi treballa i que cada cop està més com una mica més de moda. Realment estic contenta perquè no en tenia ni idea quan vaig començar, però bueno, és un tema que genera molt d'interès. I a més de la vessant artesana que transmeten els seus objectes, també potencien la sostenibilitat d'un sector, el tèxtil, que és un dels més contaminants del món i que durant els darrers anys ha volgut pujar al carro de l'ètica i l'ecologia. Té un nom que es diu greenwashing, que vol dir que doncs això, un Zara, que ja sabem tots com produeixen. Ok, el cotó és orgànic, però quines condicions laborals té la gent que està produint aquesta roba? Perquè a vegades pensem molt en la part mediambiental, però no en la part humana. I al final una marca sostenible té en compte totes aquestes coses. Llavors no pot ser, alguna cosa no pot ser sostenible si val 5 euros. És impossible.
perquè l'ofici d'artesà implica un nivell de producció més lent i reduït, que prioritza els materials de qualitat, i això acaba tenint un cost. Però les persones que decideixen adquirir artesanies no només valoren l'objecte en si, sinó tot el bagatge cultural que porta dins. És com el reflex de lo que jo considero que és bonic, no? I la ornamentació sempre ha sigut algo mil·lenari, no? Inclús simbòlic i poderós. I és com una manera d'expressar-te. Jo tinc els meus raconets secrets i malauradament passo més temps al taller que al bosc recollint, perquè la gent igual es pensa que estic total... No, que em desperto, vaig al bosc i després vaig al taller, però no. Vaig per temporades, i llavors quan hi ha maduixes de bosc, doncs les recullo per tot l'any. Igualment és molt, molt poca quantitat, perquè amb una joia pues, no hi cap gaire matèria orgànica. I ja està, i vaig per temporades, i quan és temporada de bolets, doncs bolets. I res, me n'haig d'anar recordant, aquest és el problema. Que siguin oficis mil·lenaris no vol dir que vagin en contra de la modernitat. Color Botànica i Som de Bosc han pogut créixer i donar-se a conèixer gràcies a les xarxes socials i al comerç electrònic. Amb les tecnologies no m'hi porto gaire bé i al final he hagut de passar pel tubo, però ha sigut un regal Instagram a nivell de visibilitat, no? Perquè al final si fas una cosa molt xula però ningú et coneix, no et serveix de gaire, no? I després obrir-me la botiga online em va donar molta serietat. Tenir un catàleg amb els preus clars, amb les mides i els materials. I a més és una apertura a altres llocs que no són Andorra. Els negocis artesans de la Sara i la Blaia tampoc queden al marge de la burocràcia, les quotes de la CAS i les complicacions de ser autònom al Principat. Però les seves ganes d'oferir un producte diferent les impulsen a seguir endavant. Tot ha anat com a poc a poc, però ho he intentat fer créixer de manera orgànica i de manera que jo pugui sostenir tota l'estona, no? I un ritme que pugui sostenir. I sí que està anant lent, però amb bon rumb, crec. Perquè l'artesania és el fruit d'un camí que es va començar fa molts anys i que ha anat sumant passes de les persones que volen aprendre l'ofici. L'objecte artesà ens apropa a aquelles arrels i ens explica una història única.